seves ja regals t'ha preparat? Hola! Ai, ai, ai. Com et dius? Hola! Preparat? Oh, Martina! Que ja ho sabem, estan preparats, ja estan preparats! Ai, com et dius? Jan. Jan. Amb la llum del fanalet, jo aniré a esperar els tres reis, perquè em portin moltes coses, pau i joia a tots els nens. Amb la llum del fanalet, jo aniré a esperar els tres reis, perquè em portin moltes coses, pau i joia a tots els nens. Quina fosca nit, ai, quin fred que fa, tot està adormit, ja el sento arribar. Amb la llum del fanalet, jo aniré a esperar els tres reis, perquè em portin moltes coses, pau i joia a tots els nens. Amb la llum del fanalet, jo aniré a esperar els tres reis, perquè em portin moltes coses, pau i joia a tots els nens. Quina fosca nit, ai, quin fred que fa, tot està adormit, ja el sento arribar. Amb la llum del fanalet, jo aniré a esperar els tres reis, perquè em portin moltes coses, pau i joia a tots els nens. Amb la llum del fanalet, jo aniré a esperar els tres reis, perquè em portin moltes coses, pau i joia a tots els nens. Pau i joia a tots els nens, pau i joia a tots els nens, pau i joia a tots els nens.
L'estel que guia els reis d'Orient ja ha arribat a Olot i amb la seva llum ben lluent ho ha il·luminat tot. Volcans, muntanyes i carrers i també el riu fluvial s'han vestit contents amb la il·lusió i l'emoció d'aquest Nadal. Pareu molta atenció, estan a punt d'arribar. Ja han entrat a volar, ja són aquí. Infants, pares, avis, padrins, amb el fanal a punt. S'han quedat parats i amb adalits saluden ses majestats. El mag, cuiners, carters, patges, desfilen de debò. I el carboner reparteix trossets de carbó. Melcior, Gaspar i Baltasar van regalant petons, omplint tot l'ambient d'espurnes màgiques i somrients. Ja arriben al final i s'asseuen al tron. Ara ja estan a punt per rebre els nens i nenes que els diran que s'han portat molt bé i a la falda segurs demanaran desitjos sempre especials, molt especials. Brilla, brilla, xic estel, que és ben fosc al teu voltant, tant en l'aire enmig del cel. Talment sembles un brillant quan el sol ardent s'ha post i la nit es va acostant. Llavors el teu llumenet brilla, brilla radiant. Cada nit del finestró veig ton ull serè constant que il·lumina. Avui, amb tots els encarregats, amb els Reis Mags al capdavant, doncs permet doncs, que demà sigui un dia de festa, un dia d'alegria i un dia llargament esperat per tots. Gràcies. Bona tarda, poble de Castellà. Moltes gràcies per aquesta benvinguda, que com cada any ens fa sentir molt ben rebuts a la vostra vila. Després d'observar-vos tot l'any, aquesta nit venim amb l'intenció de repartir regals als nens i nenes que tant us ho mereixeu. Durant aquest any hem vist nens i no tants nens portar-se molt bé, però també hem vist alguns i algunes molt trapelles. Per aquest portem una mica de carbó. Estem molt contents de tenir aquesta feina. Repartir regals i il·lusió per les llars ens fa igual o més feliços que vosaltres. Però atenció, necessitem que aquesta nit estigueu tots dormint per poder entrar i deixar-vos els regals. Estem segurs que heu gaudit del Nadal i de la tarda d'avui. Esperem que els vostres ulls gravin els moments màgics d'aquestes festes i sigui el motor que us faci continuar un any més, lluitant contra tot allò que vingui. Els meus companys, en Melchor i Baltasar i jo, Gaspar, esperem que tingueu un feliç any i que els somriures que hem vist avui no s'esborrin de les cares, tant dels petits com dels grans. Acabem amb una reflexió. Som molt afortunats per poder gaudir del dia d'avui en família. Així doncs, fem-ho, pels que no hi són i pels que malauradament no hi seran. Bona nit i fins l'any que ve. Estel,
és ben fosc al teu voltant, tant en l'aire enmig del cel, talment sembles un brillant. Quan el sol ardent s'ha post i la nit es va acostant, llavors el teu llumenet brilla, brilla radiant. Cada nit del finestró